Explica'ns una mica en què consisteix això del carsharing. Consisteix doncs, en llogar doncs, un vehicle a través de particulars. Aquesta empresa diguéssim que fa una mica de coordinador de tot això, i aleshores doncs, els particulars poden, que tenen un vehicle en propietat doncs, poden llogar-lo doncs, amb altres particulars a través de la seva pàgina web. Uh-huh. I què t'ha dut a participar amb això, amb aquesta empresa, amb el Social Car? Sí. Doncs bé, bàsicament que jo ara no faig servir el cotxe com el feia servir abans, i doncs el cotxe ja estava moltes hores al garatge, i doncs per això vaig anar en aquesta xerrada que feia el Cardeu Vital, i aleshores doncs vaig decidir que, com que també van comentar que no hi havia cap vehicle doncs, disponible per fer aquest servei, doncs em va semblar doncs, que jo podia aportar el meu. I tu com a propietari, com veus aquesta iniciativa? Quins beneficis podríem treure de tot plegat? Home, un dels beneficis bàsics més importants és la sostenibilitat i el medi ambient, no? Perquè l'altre dia també, en aquesta conferència que van venir a fer els responsables de l'empresa, van explicar que esclar, que contamina molt més el fet de produir i de fabricar un vehicle que no pas totes les emissions que genera aquest vehicle durant tota la seva vida útil, no? Ja només pel fet aquest d'estalviar-se la fabricació d'un vehicle, perquè això és qüestió d'aprofitar les hores que no es fan servir el cotxe entre usuaris particulars, doncs és una cosa doncs, que el medi ambient doncs, en treu profit, no? Bàsicament això, i doncs, també l'estalvi econòmic de tots plegats, d'usuaris i de propietaris. Uh-huh. I des de quan portes, deixant el cotxe, col·laborant amb aquesta iniciativa? Això van fer aquesta conferència a la biblioteca, no sé si fa un parell de mesos, i jo m'hi vaig apuntar fa un mes i mig, una cosa així. Sí, una mica ràpid, no? Sí. Pel que veig, o sigui, la decisió va ser... Sí. Ràpida, no? Bueno, de fet, jo ja coneixia una mica això, que es feia això, i ja em voltava una mica pel cap, i bueno, va ser una mica que va donar el cop de cap a partir d'aquesta xerrada que vam fer a la biblioteca. Quina seria la teva valoració amb aquesta experiència, amb l'organització? Tot ha estat bé? Sí, molt bé, tot ha anat correcte. Jo ja et dic que l'he llogat només una vegada, però l'experiència és molt positiva i em fa l'efecte que és cap a on hem d'anar, no? Perquè doncs, si es podem anar a mirar d'aprofitar ara també en temps de crisi una mica els recursos de tots plegats, doncs és una cosa que és molt positiva. Com va sorgir tot aquest projecte del carsharing? Bé, la idea de començar amb Social Car, que és aquesta empresa que hem muntat de carsharing de persona a persona, és a dir, és un carsharing diferent al tradicional que venim entenent, va sorgir del mateix equip d'emprenedors de Social Energy, que és una empresa d'energies renovables, que sempre ens ha mogut doncs, l'optimització de recursos, no? I la sostenibilitat. Es van veure que el carsharing de persona a persona és un servei que s'està donant a altres països, a Europa, com a França, a Alemanya, al Regne Unit, i està tenint molt d'èxit. I sobretot en un entorn com el que econòmic com el que tenim en aquests moments, doncs és un servei que dona l'oportunitat als usuaris d'obtenir un ingrés extra. Per tant, vèiem moltes sinergies amb la nostra manera de fer les coses i vam decidir doncs, el mes de gener de l'any passat doncs, començar a crear aquest nou projecte. I el mes de juliol doncs, el vam llançar al mercat. I, per exemple, jo sóc propietari d'un cotxe, què hauria de fer per poder posar-ho a lloguer? Bé, has de tenir un cotxe que compleixi uns requisits, que estigui en bon ús de funcionament, que per fora estigui bé, o sigui, ser un cotxe amb condicions d'usabilitat, una ITV amb regla, etc. Aleshores, el pas fonamental, tu et registres com a propietari, que és gratuït, entres a la pàgina web, que és socialcar.com, a la part de propietaris, de tinc un cotxe, poses les dades del vehicle, les teves dades, etc. I aleshores has de procedir a contractar la nostra assegurança.
A Espanya no, un vehicle no pot tenir dues assegurances, n'ha de tenir una. Per tant, hauries de fer un canvi d'assegurança. L'assegurança que tens tu normalment és una assegurança per ús particular del vehicle. Per tant, tu no pots llogar el cotxe. Si hi hagués un incident amb algú que t'està llogant el cotxe, que hi ha una transacció econòmica, i la companyia ho sapigués, et diria que no és l'ús pel qual tu estàs cobert. Per tant, nosaltres vam aconseguir un producte fet a mida, que és una assegurança amb totes les característiques d'una assegurança per particulars, però que cobreix el lloguer i cobreix un conductor universal. És a dir, qualsevol persona pot conduir el teu vehicle. Per això oferim aquest producte. Nosaltres sense aquest producte no podem deixar cotxes a la nostra plataforma perquè no volem assumir les responsabilitats, no? Sobretot si hi haguessin fatalitats, no ho podem permetre. Cardedeu, com es respon a aquesta iniciativa? De quina manera has respost? Doncs jo crec que molt bé. A través de Cardedeu Vital van estar molt interessats en aquest tipus de servei. Ens van convocar a una reunió amb les persones de Cardedeu Vital per donar-ho a conèixer i arrel d'aquí doncs, bueno, tenim un propietari a Cardedeu que crec que està molt content que ja ha fet el seu lloguer i per la zona doncs, tenim una quinzena de conductors que els ha semblat interessant la idea, no? I crec que Cardedeu és una població que aquest servei li pot encaixar, no? El tema de transports públics, no sé fins a quin punt està molt ben resolt, aleshores és una opció més de mobilitat que tens. Va començar tota aquesta iniciativa? Quan, bàsicament? Bueno, Cardedeu Vital és una associació que sempre s'ha dedicat a qüestions de defensa de mediambiental i evidentment en un moment com el d'ara en què cal estalviar energèticament i que a més que hi ha molta gent que està en crisi i doncs no té possibilitats de tenir un cotxe o de mantenir-lo, doncs ens semblava una molt bona idea doncs promoure la idea de car sharing. I la resposta de Cardedeu respecte a aquesta iniciativa com va ser? Bueno, ja era la segona xerrada, que o sigui, hi havia gent, uns quants, que ja seguien el procés, no? I bueno, des d'allà, allà va sortir, a partir d'aquella reunió en què Socialcar van venir a explicar el seu negoci i la seva empresa, com funcionava, doncs ens van resoldre molts dubtes que teníem i d'allà ja va sortir el primer propietari, que ja l'has entrevistat abans, i el que esperem és que quan aquest servei es doni a conèixer més, perquè pensem que l'ha de conèixer, no? Tot Cardedeu ha de saber que aquest servei existeix, vol dir que hi hauran més possibles usuaris i hi hauran més possibles propietaris de cotxes que també estiguin disposats a deixar el seu cotxe durant un... bueno, llogar-lo, no? És començar per aquí i donar la nostra funció és una mica aglutinar tota la gent que pot estar interessada, donar a conèixer el servei, difondre la idea, parlar doncs, amb vosaltres perquè sortim a la tele, parlar amb l'Ajuntament perquè ens ajudi, parlar amb els medis de comunicació, bueno, per arribar a tothom que almenys que ho sàpiguen.